Bé, avui som aquí per presentar-vos aquest opuscle que hem editat, que té dues cares. La cara del que ha fet Iniciativa, que és treballar per la dignitat de les persones, al costat de la gent que ha estat lluitant per defensar els drets com per exemple els de la salut, com per exemple els de l'educació. Aquesta tarda aniré a la manifestació que convoca el marc unitari de la comunitat educativa, precisament per exigir que s'aturin les retallades salvatges que Convergència i Unió ha estat fent, per exemple, en el món de l'educació o en el món de l'habitatge. Però, esclar, té una altra cara. Aquesta altra cara és el que ha estat fent Convergència i Unió durant aquests dos anys. Retallar. Però, a més de retallar, el que ha fet és donar suport a una sèrie de polítiques que són absolutament regressives. Ha acordat amb el Partit Popular, per exemple, una reforma laboral que està portant a que cada vegada hi hagi més empreses gironines que tanquen. Però també ha acordat amb el Partit Popular les ajudes a la banca i no les ajudes a les persones, per exemple. I què més ha acordat? Doncs, per exemple, una amnistia fiscal. Totes aquestes persones que han fet frau fiscal, totes aquestes empreses que han fet frau fiscal, acaben tenint una amnistia. Mentrestant, les persones que perden la casa es veuen desnonades i els bancs segueixen tenint tots aquests diners que Convergència i Unió ha ajudat a tenir. Tenim un índex de pobresa elevadíssim. Què ha fet Convergència i Unió durant aquests dos anys? Retallar la PIRMI, per exemple. Per qui treballa, doncs, Convergència i Unió? Per qui són les seves polítiques? Pels poderosos. I, a més, ara es vol apoderar del dret a decidir. El dret a decidir no és del president Mas, el dret a decidir és de tots els catalans. I per això nosaltres diem que Catalunya no és Convergència i Unió. Catalunya és dels catalans i de les catalanes.